als anys 90, jo tenia 17 anys, me'n vaig anar a una acampada en Pasqua i se va interrompre perquè van trucar els pares per a dir-nos que a Montanejo s'havien assassinat a un xic de la nostra edat per tindre les mateixes idees que nosaltres, per portar les mateixes samarretes que nosaltres, per escoltar la mateixa música que nosaltres. Ens podríem haver quedat a casa amb por, però un dia vam veure per la tele a la Carme i al Guillem i de sobte es van convertir en pares d'una generació que va néixer aquest mateix dia. A ells, a la Carme, a Guillem, a Betlem i a Carmina, no sé què sent. No sé què sent, així assegut encara, esperant-te amb l'anel dels nous. He imaginat la teua pell completa com un mapa estès sobre el meu mar. No hi ha demà si no ets amb mi, acaronant-me, observant-me i tota plena llum. Els necis t'intoxiquen i t'amaguen, no en volen saber res. És avui amb mi la teua pell completa com un somni.